Iniciem el quart seminari web de la revista catalana de pedagogia que es titula Pedagogia i ètica, baròmetre en temps de crisi. Simplement donar-vos la benvinguda a aquest seminari web com a president de la Societat Catalana de Pedagogia. Un plaer estar aquí amb vosaltres, un plaer compartir aquesta estona amb la Ruth Vilà, la directora de la nostra revista, i amb tots els panelistes que esteu aquí. Segurament ens aportareu idees molt interessants i ens ajudarà a aprofundir la lectura dels vostres articles que heu publicat a la nostra revista. De fet, el tema és absolutament actual i llavors, doncs, clar, ens plantegem en aquest seminari els principis ètics que suren en temps de crisi, com l'actual, no? I des de la Societat Catalana de Pedagogia volem veure que l'ètica requereix d'una praxi en les formes de vida que es trasllueix en els diferents àmbits de la societat. De fet, el que volem esbrinar, el que volem aprofundir també, són els principis pedagògics de l'ètica en temps de crisi, no? I plantegem, per exemple, des de l'educació, per a tothom, no? Quan parlem dels objectius de desenvolupament sostenible, el quart objectiu de desenvolupament sostenible és l'educació de qualitat. Entenem des d'un punt de vista ètic que aquesta educació de qualitat ha de ser inclusiva, ha de ser d'equitat, ha d'aportar oportunitats d'aprenentatge per a tothom al llarg de tota la vida. I, per tant, doncs, des d'aquesta perspectiva, entenem que la sostenibilitat global i planetària ha d'estar per sobre dels interessos econòmics des d'aquest punt de vista ètic i també ha d'estar per sobre dels interessos individuals, proposant que per davant passi la justícia social per damunt d'actituds polaritzades en la presa de decisions que poden prendre els governs. És per això, doncs, que parlar d'ètica en el món actual i des de la perspectiva dels vostres articles segur que ens aportarà una nova visió, una visió més aprofundida des d'aquesta perspectiva. I tot i això, al fons, tot això també comença a la realitat de les nostres aules, també comença a l'escola. I, per tant, d'una forma o una altra, pensem que serà molt interessant escoltar-vos a tots plegats en aquest seminari, en aquest quart seminari del web de la revista de la Societat Catalana de Pedagogia. Moltes gràcies, Ruth, i endavant. Moltes gràcies, Josep, per aquesta introducció. Com a directora en cap de la revista Catalana de Pedagogia, per mi és un gran honor poder seguir amb aquesta quarta edició d'aquests seminaris web que portem i que pensem que, doncs, funcionen per fer arribar d'alguna forma més planera els nostres articles. I avui tenim l'orgull de presentar-ne tres, dels quals estem molt contents, del volum 22. Són tres articles de rigor, són de recerca i val la pena, doncs, que els potenciem d'alguna manera. En principi, doncs, el primer d'ells està escrit en llengua anglesa, tot i que la seva difusió aquí serà en llengua catalana, que és The Migration Process of Young Migrants in Barcelona. El segon article és un model i instrument per l'anàlisi de l'ètica organitzacional de l'escola. I el tercer article és la gestió del repertori lingüístic a la classe de tecnologia en anglès, aprenent continguts, llengua i valor. El format que seguim mantenint és un format, doncs, curt, de preguntes i respostes curtes, que les tenim ja preparades. I, en tot cas, doncs, convidem a la resta dels oients que, si en algun moment volen intervenir, doncs, que ens ho facin saber a través del xat, i ho poden fer a nivell oral, si volen fer la pregunta a nivell, doncs, oral, o si la volen reproduir en el xat i que la llegim nosaltres, doncs, el que els hi vagi, doncs, més bé. Per tant, doncs, si voleu, ja iniciem la sessió i, per ordre, començaríem pel primer dels articles dels joves migrants a Barcelona, que tenim a la Humaira Beltrán i a la Melissa Smidlin aquí amb nosaltres.
I per tant, doncs, bueno, iniciarem amb vosaltres la primera de les preguntes que teníem preparades, que té a veure una mica en la temàtica que aborda el vostre article, evidentment, no? No farem una pregunta pas diferent, no? La pregunta en concret és com ens podeu definir breument, no? Quin és l'abordatge d'aquest procés migratori que fan aquests joves que ens arriben, en aquest cas, a Barcelona, sobretot des d'un punt de vista educatiu, des de la pedagogia, no? Com podem fer aquest abordatge? D'acord. Doncs bé, com sabem, la pedagogia és una ciència social enfocada a la recerca i a la reflexió sobre l'educació, i també és una ciència que estudia l'educació com un fenomen sociocultural i que també combina, doncs, diferents ciències, no? I com la psicologia, no?, que s'ha tractat en aquest article. Llavors, com que la finalitat d'aquest article ha estat abordar el procés migratori, no?, de joves que migren sols a Barcelona, i en especial nosaltres hem treballat les causes que motiven aquesta migració, les experiències també que han experimentat en el trajecte migratori. Bueno, ja en detall ja l'explicarà més la meva companya, la Melissa, com el context i la metodologia que s'ha utilitzat, però està bé dir també que aquest projecte s'inserta dins de la recerca d'un I+D+I, que es titula Diálogo Intercultural e Interreligioso para Fomentar la Cultura de Paz en Jóvenes y Menores Extranjeros No Acompañados en Barcelona y Melilla. Llavors també s'ha treballat amb companys de Melilla. I nosaltres també, diguem, el que hem tractat en aquest article, o el que hem volgut evidenciar, és com l'arribada d'aquests joves, no?, que han migrat i que han anat en augment durant els últims anys, amb una aturada durant el Covid, però igualment aquests joves, aquest gairebé 2.000 joves que han arribat i que s'han quedat aquí, doncs com aquests joves formen part de la nostra realitat. I per entendre com formen part d'aquesta realitat, també hem d'entendre l'imaginari que ells porten, no?, per què volen migrar. Quina idea tenen de migrar, quina idea tenen del que és concebut com a Europa i quines oportunitats també. Quin aspecte, com les seves famílies han estat involucrades o no en el seu procés, no?, de migració, i també com han viscut aquest periple migratori, no?, perquè quan surten de casa no necessàriament tenim la idea, no?, que surten del nord d'Àfrica, del Marroc, per a ser exactament més precisos, però en realitat surten doncs més probablement de països que estan més al sud. Doncs això implica tota una trajectòria, no? Són trajectòries doncs dures, que fan també que aquests joves madurin, no? I diguem, també aquesta és la reflexió que nosaltres portem a les educadors, pedagogues, pedagogs, persones que finalment acaben, tècnics que treballen amb educadors que treballen amb aquests joves, no? Pensar que aquests joves han passat tot un procés i que han crescut, han madurat, no? I que no poden ser tractats, no?, sí, a nivell de llei, han de ser tractats com infants, com menors que han arribat, però que al fet també han de ser tractats com aquests joves que han fet tot aquest periple i que han madurat. I també, diguem, això també ens dona una mica, com ben deia el Josep al començament de la seva xerrada, de la seva introducció, sobre les praxis, no?, que s'han de tenir. I per això també en aquesta recerca ens ha acompanyat, hem pogut entrevistar educadors, educadores que han viscut, no?, aquest procés d'arribada amb aquests joves, i diguem, bueno, s'ha pogut treballar temàtiques com els motius per emigrar, no?, i hem analitzat
analitzat quines han estat les condicions en els seus països d'origen, que això ja ho explicarà en més detall la Melissa, els motius per emigrar, no? I diguem, sempre aquesta imatge de la recerca d'un futur millor, no? I com porten, diguem, tota aquesta bones intencions, no? De treballar, d'enviar diners a les seves famílies i de venir aquí, doncs, per estar millor. I també les experiències que han viscut en aquest procés, com això els ha marcat, no? Com deia al començament, aquest impacte físic i emocional que han viscut durant aquest procés de migració i com han pogut madurar, no? I finalment, doncs, inicialment, bueno, és això, perquè si no li deixaré tema a la meva companya. Però bàsicament aquest és el treball d'aquest article. Molt bé, no sé si la Melissa vol afegir alguna cosa o ja passo a la següent pregunta. Vale. Doncs la següent pregunta té a veure, com que bueno, ja hem dit que són tres articles de recerca, doncs ens interessa també, per entendre una mica com heu arribat als resultats tan interessants que ens proposareu, doncs res, 5 cèntims de quina ha estat l'aproximació metodològica que heu empleat, per tant, doncs, bueno, quins són els participants, mostratges, si és que podem parlar, en el vostre cas no, són participants, i una miqueta també els principals resultats, resumidament ja ho entenem, però bueno, els principals resultats. Després ja us preguntarem més per les conclusions, però bueno, que apunteu ja algun dels resultats més significatius del vostre estudi. Vale, sí, bueno, jo intentaré ser breu amb la metodologia, però bueno, com comentava l'Humaira, aquest article es situa, diguéssim, en una recerca en un marc més ampli, que és un I+D, que el que es va fer és un estudi qualitatiu descriptiu. Vam fer servir les tècniques, diguéssim, de recollida d'informació, d'entrevista en profunditat i grups de discussió. Es van elaborar 3 guions d'entrevistes, un per professionals de l'àmbit socioeducatiu, un per joves migrats sols que estaven en centres i un per joves migrats sols en situació de carrer. Aquests guions es van validar per un comitè d'expertes i experts i a partir d'aquí van començar a fer les entrevistes. Després van fer un procés de transcripció d'entrevista i l'anàlisi la van fer principalment amb parelles d'investigadores i ho van posar comú després amb la resta de l'equip. I pel que fa a l'anàlisi, vam fer una anàlisi a partir d'unes categories prèviament establertes. En el cas d'aquest article, com comentava l'Humaira, són les categories relacionades amb la presa de decisió de migrar, motivacions o raons per migrar i el procés migratori, concretament experiències durant el procés migratori. I en el cas concret també d'aquest article, vam fer una mena de triangulació, no?, de l'anàlisi de les entrevistes amb professionals de l'àmbit socioeducatiu i de les entrevistes amb joves, principalment per poder, per una banda, ampliar la visió que teníem, no?, de la realitat estudiada, per una banda, però també per complementar i aconseguir una visió més complexa, però també més rica de la situació en què estàvem analitzant. Això a nivell molt ampli de metodologia. Després, a nivell de participants, vam fer 14 entrevistes aquí a Barcelona. Bueno, s'ha de dir que aquest article és només de Barcelona, tot i que el projecte era més ampli, però és només d'aquí de Barcelona. Llavors vam entrevistar 14 persones, principalment del món de la integració, bueno, de carreres d'integració social i educació social, però també d'altres àmbits fora de l'àmbit socioeducatiu, que treballaven en diferents tipologies de centres o de recursos on, bueno, els hi donen acolliment als joves, tant de dins del circuit de la DGAIA com de fora. Dins del circuit de la DGAIA vam entrevistar persones que treballaven a centres de protecció d'emergència, de primera acollida i atenció integral, pisos tutelats i CRAE. I també persones de recursos externs, això, per exemple, entitats que fan formació amb joves, etc. I van ser persones, concretament 8 dones i 6 homes, entre 20 i 40 anys, i amb experiència treballant amb joves migrats entre menys d'un any i més de 15 anys. Això pel que fa a les entrevistes amb professionals, diguéssim, de l'àmbit socioeducatiu. Pel que fa als grups de discussió, que és el que vam fer amb els joves, vam fer 7 grups de discussió. D'aquests 7, 2 van ser amb joves en situació de carrer i 5 grups amb joves de centres, concretament de centres de primera acollida i atenció integral, de pisos i de CRAE. I bueno, això va suposar la participació de 48 joves, 46 homes
i dues dones, amb edat d'entre 13 i 21 anys i, com deia l'Humaira, principalment del Marroc, però també d'altres països d'Àfrica, com pot ser Senegal, Ghana, Mali. I en el cas dels joves, jo crec que això és important mencionar, vam haver de demanar el permís a la DGAIA, tant que tutor legal dels joves. Se'ls va explicar als joves els objectius de les entrevistes, condicions, i van haver de signar un consentiment informat. I això principalment a nivell de metodologia. Després, a nivell de resultats, intento anar una mica més ràpid, però el que vam fer en aquest article, o sigui, tenim sempre en consideració que els processos migratoris són processos particulars i específics, sí que aquí vam trobar una mica d'aspectes comuns o més transversals en el procés migratori. I un primer punt va ser el procés, diguéssim, abans de la migració, és a dir, la presa de decisió. I a nivell de resultats, el primer que vam identificar no és que normalment sol ser una decisió que es pren individualment, que no es comparteix amb la família i que, per tant, s'inicia el viatge de manera, o sigui, sols, però que al llarg del recorregut comencen a trobar-se amb altres joves o persones adultes que també fan un procés migratori. Això per una banda. Per altra banda, pel que fa a motivacions i raons per migrar, com deia la Mayra, condicions en els països d'origen, principalment pobresa, inseguretat, i, bueno, una sèrie d'aspectes que es tradueixen en una situació de precarietat, diguéssim, generalitzada i que es viu dia a dia. Això per una banda, i això també ens porta a un altre aspecte, que és la cerca d'un futur millor. I com s'entén aquest futur millor? Com la possibilitat d'estudiar, de treballar i d'ajudar les famílies en els països d'origen. I en el cas de les dones sí que hi ha un punt important, que és la possibilitat de, podríem dir, desenvolupar-se com persones independents, perquè en molts casos en els països d'origen hi ha un futur molt ple establert que no necessàriament és el que volen fer. Llavors, migrar suposa una possibilitat per ser persones independents. I hi ha els últims punts que tenen relació amb les experiències en el procés migratori. Hem constatat, evidentment, que és un procés molt difícil, molt complex i molt dur, i això està vinculat, per una banda, condicions durant el recorregut o durant el periple, no? De no tenir accés a menjar o a una llar o a salut, però també aspectes emocionals que venen del fet de deixar enrere la família, els amics, i també d'experiències que viuen en el procés, com pot ser situacions molt greus, com presenciar la mort d'un company o d'una companya. En tot aquest narrativa dels joves també sí, i això creiem que és important també destacar, no? Vam identificar alguns aspectes més positius, podríem dir, del procés, que té relació, per una banda, amb l'aprenentatge que ells mateixos reconeixen, sobretot a nivell cultural i personal, és a dir, es troben persones més fortes i més preparades després del procés, però també, sobretot, de la posada en pràctica, podríem dir, d'una cultura de pau, és a dir, la solidaritat, el companyerisme, l'ajuda mútua, que identifiquen com aspectes positius, diguéssim, d'aquest procés. I això a nivell molt breu de resultats. Moltes gràcies, Humaira i Melissa, per aquesta breu exposició. Ja sé que és molt més interessant i podríeu estar més estona, però bueno, marquem una mica el temps perquè tots puguem tenir temps. I en aquest cas anem al segon article de la Sara Colorado. I llavors et faig una primera pregunta també a tu, Sara, que té a veure una mica amb el concepte que manegues en el teu article, que té a veure amb els condicionants, no? Aquestes barreres i facilitadors que esmentes, no? Per promoure aquest desenvolupament ètic a nivell organitzacional d'aquestes escoles arreu de Catalunya, no? Llavors, una mica la pregunta seria si ens el pots definir una mica, què entenem per aquests condicionants i per què són tan rellevants a l'hora d'analitzar-los al teu article. Bona tarda a tothom. En primer lloc, a donar-vos les gràcies als companys i les companyes de la revista per la invitació i també per donar-me l'oportunitat de compartir una estona amb la gent que ens segueix a l'altra banda de la pantalla i amb les companyes i el company en aquest seminari. Abans de definir-te què entenem per condicionant o què hem entès per condicionant a l'article o a la recerca que vam fer, creia important com situar una miqueta què entenem per ètica organitzacional per poder entendre la raó i tot plegat, no? Quan en aquesta recerca ens referim a l'ètica institucional, parlem del saber fer, és a dir, del caràcter de l'escola que es crea en la pràctica i que respon a la seva axiologia institucional. Fruit de què?
del consens, de la reflexió, de l'autoreflexió que fa com a institució educativa i els membres dintre de la pròpia institució. Per tant, quan parlem d'ètica institucional en aquest cas, parlem de la cristal·lització dels valors i la cultura moral de l'institució educativa, en aquest cas, de l'escola. Llavors, per parlar de qüestions ètiques, implica que com a comunitat educativa haguem de consensuar, de dialogar, de reflexionar, d'autoreflexionar entre els membres de l'escola, entre els membres i la pròpia escola, entre l'escola i l'entorn. No? Per tant, una miqueta el que es busca és que l'escola camini cap a un comportament correcte, però és important considerar sempre que l'ètica no és una variable més a mesura. Sí, això és rellevant, sinó que és quelcom molt més global que cristal·litza la cultura i el clima institucional. I, per tant, és singular i particular a cada institució educativa o a cada realitat educativa. A partir d'aquí, i en relació a la pregunta que em feies, sobre què entenem per condicionants, els condicionants que poden facilitar o no promoure el desenvolupament ètic de l'escola, la literatura que es va consultar en el seu moment oferia una gran quantitat de factors que potencialment podrien fracassar, fer fracassar o no els processos de promoció de l'ètica a l'escola. I, per tant, condicionar aquesta millora de la qualitat ètica institucional. Per tant, en aquest cas, en aquest estudi, ens van centrar especialment en conèixer aquells factors, aquells condicionants que la direcció escolar, com a màxim responsable de l'escola, necessita tenir en compte si vol promoure el desenvolupament ètic de l'escola, és a dir, si vol millorar la seva qualitat ètica. Per què? Doncs perquè el fet de conèixer i analitzar aquests condicionants li poden facilitar obstaculitza aquesta millora ètica, ja que poden facilitar o no la seva reflexió ètica, la formació o innovacions o millores o canvis que proposin dins de l'escola. Partint de la base que els canvis i les millores en educació i, per tant, a l'escola són sempre intencionals i es cerca sempre l'èxit d'aquestes propostes. El fet de no conèixer o de no analitzar o de no tenir en consideració aquests condicionants pot provocar que les propostes que es vulguin portar a terme fracassin o que no aconseguim tot allò que es podria haver aconseguit. Llavors, conèixer aquests condicionants que existeixen i que es manifesten dins l'escola és fonamental per poder afrontar i plantejar qualsevol procés dins d'una escola que busqui, en aquest cas, la millora i el canvi. És comú en totes les organitzacions i, en aquest cas, en les institucions educatives que davant un canvi i una innovació es donin resistències. Per què? Perquè sovint pot implicar canvis en els nostres hàbits, en les nostres rutines, conductes, concepcions que tenim sobre un tema o sobre les nostres maneres de percebre, sentir i actuar professionalment o com a escola. Però també hem d'aprofitar l'existència i la presència de facilitadors, com pot ser, per exemple, les habilitats i característiques del personal educatiu que tenim a l'escola, la implicació i la participació de la comunitat educativa, el sentit de pertinença que pot tenir la comunitat educativa cap a l'escola, l'existència d'un clima institucional o cultura, especialment de clima, d'estímul, afable, de confiança. Per tant, diria que els agents de canvi de l'escola han de prendre consciència que tant el contingut, el context, com el procés o els processos que fan a les escoles, com les característiques individuals dels membres de l'escola i de l'institució, són elements i factors que determinen i condicionen aquest èxit del canvi i les millores a les institucions educatives. Moltes gràcies, Sara. Doncs et faig una segona pregunta com a les companyes, una miqueta doncs, veient aquesta recerca que ens faci 5 cèntims del procés metodològic, també de com has pogut arribar als resultats, també una, que ens faci 5 cèntims també dels resultats obtinguts. Fent especialment aquest instrument que parleu en el teu article, no, d'autoavaluació institucional, per aquesta anàlisi del desenvolupament ètic que ens estaves plantejant fa un moment, no? I aquest protocol d'aplicació que també proposes. En aquest cas, l'estudi es va fer en el marc de la meva tesi doctoral. Va ser una recerca mixta seqüencial, partint de les dades quantitatives fins a arribar a les dades qualitatives, especialment per l'objecte d'estudi, no? Això de l'ètica i la cultura moral de l'escola.
Llavors, tenint en compte la temàtica que s'estudiava, que era l'ètica organitzacional de l'escola, i la manca de recerca que hi havia sobre aquesta temàtica o l'objecte d'estudi a les institucions educatives, no? Perquè sovint es trobava molta recerca sobre l'ètica aplicada a l'àmbit empresarial, a la salut o als serveis socials, però en el àmbit educatiu no. Llavors, a partir d'aquí, el que es va fer inicialment va ser una fase exploratòria, i llavors el que vam fer va ser una revisió bibliogràfica i teòrica de l'objecte d'estudi i es va complementar amb una relació d'entrevistes exploratòries. En aquest cas, es van entrevistar a direccions escolars i experts en ètica organitzacional. Una miqueta l'objectiu era aprofundir al màxim i conceptualitzar teòrica i pràcticament l'objecte d'estudi. Amb la informació que vam recollir, llavors el que vam passar és a fer un qüestionari que el que volíem era centrar-nos especialment en identificar i descriure quins condicionants, facilitadors i barreres, podien generar, facilitar o inhibir el desenvolupament de plantejaments ètics dins l'escola. I en aquest cas vam enviar a 2.300 escoles d'arreu de Catalunya i ens van respondre aviat unes 532, no? Quan vam tenir tota aquesta informació, és a dir, totes les dades de les entrevistes, l'anàlisi bibliogràfic i les dades del qüestionari, es va plantejar un primer esbós de model per al desenvolupament ètic organitzacional de les escoles, un instrument d'autoavaluació institucional i un protocol per aplicar aquests processos de millora de la qualitat ètica. Aquestes tres propostes inicials el que es va fer va ser validar-les a partir de dos grups de discussió, i amb l'aplicació de l'instrument a 4 escoles de Catalunya. Llavors, amb aquesta validació i aquestes recollides que es va fer, més el marc teòric que ja veníem recollit, llavors es va plantejar el model de desenvolupament ètic organitzacional dels centres educatius definitiu, l'instrument i el protocol. Amb quina intenció? Doncs amb la intenció que totes aquelles escoles que volguessin millorar la seva ètica institucional o analitzar-la o conèixer en quin punt es trobaven, ho poguessin fer. I amb la idea també d'acompanyar-les tant en l'inici com en el procés, com en l'avaluació de tot aquest procés de treball i anàlisi. Llavors, els resultats, una miqueta el que vam posar en evidència era que realment era rellevant per tots els agents que vam entrevistar el fet d'aturar-nos a pensar i oferir espais per reflexionar sobre qüestions ètiques i morals a les organitzacions. I també que plantejaments de promoció de l'ètica organitzacional impliquen sempre pensar en compromís, en participació, en transparència des de l'escola i en els membres de la pròpia escola i plantejar espais de diàleg. Que a més, analitzar l'ètica organitzacional de l'escola era posar la mirada en tres àmbits. Per una banda, en l'espai micro, nosaltres li dèiem, no?, que era la persona, en l'espai meso, que és l'escola, i en l'espai macro, el context. I que a més, podien existir i poden existir diferents nivells de qualitat ètica dins d'una escola. Llavors, a partir d'aquí, el que es planteja són tres productes. Per una banda, el model d'estadis, on el que es fa és mostrar a l'escola en quin nivell o en quin estadi es troba de desenvolupament ètic. Es va plantejar el model de manera escalar amb la idea o amb l'intenció que veiessin que l'estadi o l'escala superior implicava l'estadi i l'escala inferior, no? Però és que a la vegada l'escola pot viure el següent, i és que aquest model es va dividir en 5 dimensions, que una és la personal, l'organitzativa, normativa, relacional i social, i ens vam trobar que hi havia o podien haver escoles, que poden haver escoles, que en funció de la dimensió que analitzin, cadascuna d'aquestes dimensions es pot trobar en un estadi de desenvolupament ètic o un altre. Per tant, no necessàriament l'escola ha d'estar en el nivell 4 o en el nivell 3 o en l'estadi en totes les 5 dimensions, no? Llavors, aquesta imatge que buscava, sobretot, donar una imatge a l'escola de quin és el seu nivell d'ètica a l'escola i es recollia especialment a partir de la informació, entre d'altres instruments, d'aquest instrument d'autoavaluació institucional. Llavors, en el cas de l'instrument, el que permetia especialment als membres de l'institució educativa era veure o analitzar o conèixer en quin punt es troben, què fan i com actuen en relació al desenvolupament ètic a l'escola, tenint en compte que les 5 dimensions del model. Llavors, a la vegada, aquest instrument
es va plantejar amb un caràcter formatiu. Per què? Perquè les persones, quan responen l'instrument, han de seleccionar aquella situació de les quatre que se li plantegen que millor descriu la situació i la pràctica institucional o la pràctica que tenen ells com a professionals. No? Llavors, què els genera? Que hagin de llegir les quatre situacions i, per tant, li permeti veure en quina situació està i què implica estar o què poden fer, per tant, reflexionar i autoreflexionar sobre com millorar i accedir a nivells superiors en aquella dimensió o en aquella situació. I en el cas de protocol, igual que una miqueta tota la recerca anava amb la mateixa idea, el que buscava era ser una guia d'orientació específica i remarcar especialment la importància que plantejar l'anàlisi o el treball del desenvolupament ètic de l'escola i analitzar i conèixer i debatre sobre la qualitat ètica de l'escola implica la comunitat educativa i implica la seva participació. Però també a la vegada implica compromís i un lideratge distribuït o la creació, per exemple, que era una de les altres propostes que es feien, de comissions d'ètica a l'escola, amb la intenció de reconfigurar, reajustar o acabar d'adaptar el que actualment nosaltres tenim com les comissions de convivències als centres educatius. Per tant, per acabar, plantejar doncs, que tant l'instrument com el protocol busquen, en el cas de les escoles, és aturar-nos a pensar i a reflexionar conjuntament sobre què fem, què diem, les implicacions de les nostres accions i les decisions que prenem. Però també és cert que es fa fonamental, i això també ho manifestaven les dades, que juga un paper importantíssim les habilitats i les característiques personals dels professionals de l'educació i també la formació inicial i permanent en aquest camp, no? En el camp de l'ètica a l'escola. Moltes gràcies, Sara, per donar sentit també als que estem a la formació doncs, universitària acadèmica. També donar una mica de llum al que cap on hem de seguir avançant. Anem al tercer dels nostres articles, en Xavier Martín Rubió. Tinc també dues preguntes per a tu. Començo per la primera també a nivell conceptual. Ens parles d'un model que anomenes de Content and Language Integrated Learning, aquest CLIL. Doncs, bueno, a veure si ens els pots situar una mica i bueno, definir-lo una miqueta per poder-nos situar. Espero que no hi hagi problemes amb el micro, perquè a vegades em diuen que... Se't sent bé. Vale. Bueno, ningú li diu CLIL, eh? Tothom li diu CLIL. També se li diu AICLE. Bàsicament és l'ensenyament de contingut i de llengua integrat. No? I aquí el tema està, i deixeu-me que salti dos minuts a la universitat, però crec que és el que ho fa més evident. A la universitat no parlen de CLIL, no parlen d'això. Llavors, sí que hi ha universitats a països del nord on tots els alumnes tenen un nivell molt alt d'anglès i llavors poden fer contingut en anglès i ells diuen que no estan fent llengua, no? Però jo que dono classes de lo que seria contingut en anglès a la universitat, la realitat no és aquesta. La realitat és alumnes amb nivells molt variats i ho sento, tu estàs donant contingut i llengua, és impepinable. No? I bueno, a l'institut diguem-ne que ja en som conscients de que un professor d'història o de lo que sigui que estigui donant contingut en anglès, a nanos, en diferents nivells d'anglès i tal, també és un model de llengua. Llavors, és això, l'institut ja el nom ja ho porta, a la universitat a vegades els hi hem d'explicar a nosaltres, de dir, perquè el primer que et diuen és no, jo soy profe de contenido. No, ets profe de contenido i de llengua, perquè estàs utilitzant l'anglès i depèn de com tu ho pronuncis, doncs ets un model de llengua. No? Llavors, bueno, el CLIL és això. No... La veritat és que no és més que això. Si vols, bueno, per enllaçar-ho amb el projecte en concret, això és un barri de Lleida que es diu Pardinyes, un institut públic, i que i una mica, ara m'ha fet gràcia això que comentava la Sara, de l'ètica, de l'escola, etc. Doncs bé, és un institut amb un professorat i tal, que fa una aposta molt forta per l'equitat, per fer grups heterogenis i no segregar i tal. No? I a la vegada doncs, també va fer una aposta perquè almenys un parell d'assignatures doncs, els nanos poguessin fer contingut en anglès. Què passa? Llavors et trobes un dilema, que és que si tu vols assegurar que la comprensió dels alumnes és més o menys equilibrada,
Una alternativa fàcil és segregar. Fas dos grupets dels que tenen un bon nivell d'anglès i allà a tope, i fas un grupet dels que van més justos i o ho fas directament en català o fas una altra història. No? Com que l'escola, els valors que té és precisament no volem segregar, ens neguem a fer això, però no vols que no gaudeixin de poder rebre contingut en anglès, doncs el que fas és veure com funcionarà, doncs això, fer l'assignatura de tecnologia en anglès a tots 5 grups de primer d'ESO, en aquest cas era segon d'ESO el que vam observar, i doncs vinga, i a veure què surt. Clar, el que surt és que la professora que es va interessar, que vam estar xerrant i va ser l'origen del treball, ella em deia, Xavi, jo a classe em noto que utilitzo català de tant en tant. I en teoria jo estic fent classe de tecnologia en anglès. Llavors, què passa aquí? No? Que ho faig malament? Llavors jo, com som molt lanzao, li vaig dir, pues jo ho tinc fàcil, vinc, et gravo la classe, analitzo i et dic alguna cosa. I vam fer això. Llavors, quan la vaig tenir analitzada, em vaig donar compte d'una cosa que a mi, per mi va ser una sorpresa, i és que sí que, déu-n'hi-do el català que hi havia, però tot era per facilitar-li la vida a la meitat d'aquells crios que sense allò pues, haguessin realment patit per entendre el que s'estava passant allà. No? Clar, llavors el debat que et ve és, bueno, a l'altra meitat que ho estan tenent a la primera, què passa amb això? No? Bueno, què passa? Que en aquella classe, per una banda hi ha els grups heterogenis a l'hora de formar el segon A, el segon B, el segon C, però a més, hi ha un segon nivell de grup heterogeni que fa la professora, que és que els fica en grupets de 4 i ja ella mira d'equilibrar aquests grupets de 4 perquè n'hi hagi un que tira més i un que tira menys i els hi dona moltes petites tasques que treballen en grup amb la instrucció de que tots s'han d'ajudar. Llavors, ella, hi ha una part en què està fent una explicació i que evidentment canviarà el català per assegurar-se que ho han entès i tal, però molta de la feina que es fa dins d'aquest grupet. I evidentment en aquest grupet ella va circulant pels grups i hi haurà moments que directament parlen en català o castellà i algun moment que algú ho intenta més. I llavors jo el que vaig disfrutar molt és analitzar aquesta classe, els canvis de codi constant de la profe, dels alumnes, el que jo em vaig dir humor en anglès perquè jo vinc de la tradició d'anglès, és el primer article que faig a la meva vida en català i estic molt content d'haver-lo fet en català, però em va costar, no?, traduir tota la jerga que fem servir. I llavors, clar, en anglès és humor studies, no? I llavors, em sembla que va ser la Ruth, no?, o algú del teu equip que em va dir, no, comunicació irònica. Vaig dir, va, d'acord. Però jo veia això, no? Veia creativitat, veia joc, veia cachondeito, veia moltes coses fent-se amb les tres llengües i a vegades alguna altra llengua, inclús, de llengua d'origen dels xavals. També el primer article, no?, parlava de nois marroquins i tal, doncs ni teníem alguna classe. La riquesa aquella que hi havia i el poder-li dir a la professora i deixar-la tranquil·la de dir, mira, ho fas perfecte, perquè és que tot té una motivació. Aquí ho has fet servir per fer la broma i crear un bon clima de treball. Aquí ho has fet servir perquè el nano no es perdi. Aquí ho has fet... I en algun moment pot haver-hi alguna cosa que hagués pogut fer diferent, però estem parlant del 0,001%. No? I, bueno, el treball va ser aquest i el vaig poder fer el retorn a la professora. I llavors, clar, amb tot això va venir la pandèmia i canvis de profe... Perquè ara parlava la Sara Colorado de la ètica de l'escola, no? I de com hi havia una condicionant facilitador de les habilitats dels professors. Clar, els professors canvien d'any en any, no? Per exemple. En fi, coses d'aquestes, doncs que el que era un facilitador esdevé una mala jugada, no? Llavors, l'escola aquesta... tenia i segueix tenint aquesta idea de no discriminar, de fer els grups heterogenis, i això és una cosa que els motiva a seguir endavant, no? Davant. Llavors, abans deixaran de fer un CLIL, si cal, perquè, pues, clar, a la pandèmia es van haver de reorganitzar grups, va haver-hi profes que feien unes coses que van de fer unes altres, no? Pues, bueno, la prioritat és aquesta, no? Salvaguardar aquest valor i si tornen les coses, pues, tornar a oferir-ho. Ja està. Molt bé, Xavier. Bueno, t'has avançat a la pregunta que t'anava a formular, però bueno, si vols afegir alguna cosa més, pots afegir que anava a la línia de saber això, no? El context en el que... Perquè és important per transferir després aquesta experiència a altres realitats, no? Llavors és important també situar aquest context, que ja ho has fet, però que si vols afegir alguna cosa més ho pots aprofitar ara. I també els principals resultats que havies obtingut
No sé si vols afegir alguna cosa. Només perquè, comparant amb els altres dos articles, és un tipus de recerca que en un moment donat se li va donar microsociologia i que, curiosament, ara s'està ficant de moda, no sé si a vosaltres ja us estan arribant, però això de la multimodalitat. No? Jo suposo que en algun eixo aviat haureu de fer una cosa sobre multimodalitat perquè és un boom ara mateix. No? I és curiós perquè en el debat aquest, entre analitzar coses molt petites amb resultats que poden semblar molt i tu per què estàs perdent el temps, ja ets tan petit, no? I coses molt, molt macro, no? Llavors, bueno, jo sóc un fan incondicional de lo micro i estic convençut que val molt la pena analitzar coses molt petites però amb molta profunditat i que sigui la gent que es pugui veure reflectida en un altre institut, en un altre context, amb el que sigui, i que pugui haver-hi coses que diguin, ah, no, això aquí no funciona així, però que potser digui, ostres, si ens està passant el mateix, si jo també tinc aquesta sensació de que ho hauria de fer en anglès, però no sé què. No? Llavors, pues, que me llamen i jo gravo la classe. Molt bé. Bueno, ara això ens donaria, obriríem un debat metodològic sobre l'aproximació qualitativa, que no és l'objectiu, però sí que per anar tancant tinc dues qüestions més, que aquestes sí que poden ser per tots els articles. Per tant, si voleu, doncs, ara que el Xavier descansi, doncs tornem la roda, si voleu, cap a Melissa i Omaira que comencin, seguim per la Sara i acabem pel Xavier, fem el mateix ordre si us sembla. Però que, bueno, són preguntes que adrecem als tres articles, no? Per una primera, que és la que comencem ara, té a veure amb les conclusions. Hem parlat de resultats, que sí que hem fet petites aportacions perquè, bueno, ja és l'estructura del seminari que ho fem així, doncs, amb spotlights, així com molt, molt ràpid, però, bueno, sí que poder acabar amb aquestes conclusions fermes de cada un dels articles i amb aquesta visió, no?, de que, per acabar així, doncs, què aporta, no?, el meu article, quin és el pes, el fort que el meu article aporta en aquest volum 22 d'ètica, no?, i en aquest baròmetre que hem instaurat. Endavant. Vaig jo, eh? Omaira. Vale. Vale. Bueno, a nivell de conclusió, una primera jo crec que és com que s'hauria de situar, diguéssim, els processos migratoris dels joves en marcs més generals, és a dir, per entendre les causes no només s'ha d'anar, bueno, a això que hem identificat els resultats, però sí també, i això també tenint en consideració altres estudis, no, de la visió que hi ha de la migració als països d'origen. És a dir, que en molts d'aquests països hi ha una visió positiva de la migració, inclús una tradició migratòria, i que això també pot influir com un primer factor que facilita o que fa que sigui més acceptable, per dir així, la decisió de migrar. Això per una banda, i per altra també, quan parlem de les condicions dels països d'origen com motivacions per migrar, que això també s'ha de situar i d'analitzar també dins d'un marc més ampli que té a veure amb la globalitat, diguéssim, del món i de lo que és les relacions nord-sud, de per què existeixen aquestes condicions de precarietat en els països d'origen, això per una banda. Per altra banda, en relació a per què és important conèixer i analitzar sobretot les experiències durant el procés migratori, que és un aspecte molt difícil de treballar, o sigui, com a investigadora has de preguntar, però als joves també de respondre. Creiem que aquí l'important és sobretot per les conseqüències emocionals que poden tenir aquestes experiències en els joves i que això també s'ha de tenir en compte a l'hora de, sobretot després de pensar en processos d'acolliment, etc. No? En el cas també de les experiències durant el procés migratori, d'aquests aspectes més positius, que podríem dir-ho així, no? Sobretot com des de la perspectiva de societats receptores, no? De també d'ampliar la mirada de la migració i de també de desestigmatitzar una mica la migració, que moltes vegades hi ha una visió com molt negativa, molt vinculada als aspectes negatius de la migració, i posar en relleu aquests aspectes que els mateixos joves reconeixen en els seus processos, no? Poden ampliar i facilitar una visió més positiva de la migració d'aquests joves en les societats d'acollida. Un altre punt important també és la importància de per què és important conèixer les motivacions per migrar, perquè això després facilita el detectar les necessitats que tenen i, per tant, oferir millors processos d'acollida als joves.
I, per últim, jo diria un punt important, que tot i que aquest article ha estat molt enfocat en aquests aspectes com més comuns o transversals, diguéssim, d'aquests processos migratoris, sempre també tenir present la particularitat de cada procés migratori, és a dir, cada jove té un procés personal, un projecte personal, ha fet un procés concret, específic, i que això també s'ha de tenir sempre en compte, perquè si no després veiem que es fa una homogenització d'aquest grup que no és homogènic, que és divers. I jo crec que aquestes serien com principals conclusions a destacar. Gràcies, Melissa. Sara, és el teu torn? Bueno, una miqueta a la línia del que abans deia en Xavier, no? Els conflictes i els dilemes ètics als centres educatius es donen diàriament, es donen des del moment en què es comencen els processos de preinscripció i matrícula, que just ara estem immersos en això, quan seleccionem una metodologia d'ensenyament-aprenentatge, quan prenem una decisió, amb les relacions interpersonals que es donen dins l'escola, en el sistema d'avaluació, etc. Els resultats apunten una mica que, o m'agradaria destacar, la idea de que la comunitat educativa cada cop més planteja el valor i la importància de crear i delimitar espais temporals i físics per reflexionar sobre la pràctica educativa i social de l'escola, no? I que a més l'equip educatiu es troba diàriament amb multitud de conflictes de valors i normes davant les quals la comunitat educativa els demana actuar actuar amb responsabilitat social. I en aquest sentit, un element de debat actual és pensar les possibilitats i les limitacions que té atendre a criteris ètics en les actuacions que tenen les escoles, no? Era un dels elements que es posava sobre la taula. També un altre era a l'entendre o al concebre que l'escola és un subjecte ètic, és a dir, que l'escola té capacitat per actuar atenent a principis ètics i morals. Els seus plantejaments morals i la seva actuació ètica es projecta en els desafiaments als quals els ha de donar resposta cada dia, reimaginant la seva realitat, reimaginant les seves actuacions i en les decisions que pren. I, per tant, necessita reorganitzar constantment les seves maneres de fer i buscar consensos a partir de valors compartits i de visions properes que té o ha de tenir la comunitat educativa. També és veritat que ara vivim en un context social molt dinàmic, molt global, molt canviant, plural, i jo diria o destacaria especialment molt relativista i preocupat especialment per temes socials. I en aquest context es posava molt sobre la taula, molt èmfasi, que és important que ens aturem a pensar com a escola en les qüestions ètiques i morals que impliquen o que interpel·len a l'escola. Per què? Perquè pensar i reflexionar sobre el comportament moral i la cristal·lització d'aquests valors com a escola aporta coneixement, aporta procediments i actituds dins de la comunitat educativa que afavoreixen especialment la cohesió social i la convivència. Llavors, una miqueta, l'escola hauria d'intentar educar considerant que no només eduquen les lleis, sinó també el caràcter de les persones i el caràcter que tenen com a organització i el context en el qual estan immersos. I el compromís de l'escola amb la responsabilitat social i el desenvolupament integral dels membres de l'organització, especialment de l'alumnat, no? Ha d'orientar-se cap a la millora de les seves respostes, de les decisions que pren i de les actuacions organitzatives tant institucionals com no institucionals que fa. Però aquest compromís, i això sí que ho destacava molt la recerca, no és possible sense la participació de les famílies, és a dir, de la comunitat educativa, ni de la cooperació o corresponsabilitat de l'administració educativa o de les altres administracions, i aquí no m'oblido tampoc de l'administració local, no? És important, i jo crec que hi ha d'haver una voluntat de l'administració educativa, de valorar i comprendre que l'ètica va molt més enllà de la seva vinculació curricular a l'escola, no? D'aquests decrets que continuen parlant de l'ètica com un element que s'ha d'ensenyar curricularment o que només s'ha d'ensenyar curricularment. A partir d'aquí, una miqueta els resultats o les conclusions que es van abocar també era que en relació als condicionants que facilitaven es van posar molt sobre la taula l'existència d'una coordinació real, d'un estil de direcció pedagògica, del lideratge distribuït, que abans ho he comentat, de l'existència de recursos i de suport extern i un projecte educatiu de centre compartit,
de l'existència de processos d'avaluació reals, no? Compartits, d'un clima positiu de l'escola, d'un compromís explícit de la direcció escolar, però també de col·laboració interpersonal, de treball en equip efectiu i eficaç, que segurament en Xavi, que estava més al món de l'escola, pensarà, no?, en tots aquells claustres que a vegades dius, mare meva, passen les hores, parles de temàtiques i no acabem concretant res, no? També de la comunicació, la transparència i la difusió és fonamental i disposar d'una bona planificació i una avaluació amb un projecte que delimiti uns objectius reals, unívocs i compartits. I parlant una miqueta de les barreres o els inhibidors, es va posar molt sobre la taula prendre consciència sobre moltes situacions que estan patint les escoles, no? I, per tant, parlaven de la importància d'evitar i posar molt el focus en la tipologia i en la qualitat de les relacions interpersonals que hi ha a l'escola, en la insatisfacció grupal, en la mobilitat, inestabilitat i les característiques contractuals que tenen molt professorat, el desconeixement que pot haver per aquesta mobilitat tan fluctuant a les escoles, el desconeixement que pot tenir la comunitat educativa o la comunitat escolar sobre el projecte educatiu de centre o sobre la història institucional de l'escola, la inactivitat, per exemple, de l'equip educatiu davant de comportaments deshonestos que es puguin donar a l'escola, la manca d'implicació, el treball a contrarrellotge, l'absència o l'aïllament que sovint té la direcció escolar per l'exigència i per la representació institucional que a vegades se'ls demana, no? Que fan més de representants institucionals a l'escola que no pas de mestres en funcions de direcció. I un dels elements també que destacava molt era l'existència en el context social i econòmic de valors socials dominants que contradiuen i xoquen moltíssim amb els valors que es promouen o es volen treballar a l'escola. Moltes gràcies, Sara. Doncs, Xavier, si també es pots fer 5 cèntims de les teves conclusions. Jo em sap greu, però començaré per una cosa que la Sara diu. No només eduquen les lleis. No. És que les lleis, o sigui, qui eduquen són les persones. Vull dir, totalment d'acord amb tu, però inclús canviant l'èmfasi, no? És a dir, és cabdal el material, no?, que tens. Després, un altre tema. L'ètica, clar, jo crec que és més fàcil parlar de valors perquè no n'hi ha una sola ètica. Llavors, el problema és que si tu tens 70 profes, doncs potser no tens 70 ètiques, però 20 o 30 potser sí. Llavors, el drama és això, no? La dificultat s'educa en cada acció que fas. Si tu vas dient no crideu i vas cridant, tu que estàs educant és en el crit, no? En la violència. Ja pot haver-hi... En fi, només volia, perquè m'ha agradat molt, però he volgut agafar-ho. Sobre el meu estudi, clar, jo vinc del món de la filologia anglesa, del multilingüisme i totes aquestes coses, i llavors ara va haver-hi uns anys en què hi havia molt d'èmfasi que si tu vols aprendre anglès, doncs ni una paraula que no sigui anglès a l'aula, no? I venga, input i tal, no? I ara portem uns anys d'una... No sé si heu sentit parlar del terme translinguatge i translanguaging i tot això, no? Llavors, en aquest impàs, doncs ha passat això. Ha passat que hi ha hagut escoles que han agafat aquesta idea del CLI, l'han implementat i s'han trobat amb dificultats. Llavors, així com la Sara també ha fet un llistat de dificultats que afronta l'escola, doncs jo, per desgràcia, n'he d'afegir, no? Llavors, si tu tens una aula amb nanos en diferents nivells d'anglès, amb nanos amb problemes que ja venen d'un que no tenen un espai on estudiar o no sé què. I a més, no tens tu com a profe tu mateix el coneixement d'anglès o la paciència, etc. Tot això és una suma de factors brutals. Jo només volia dir una cosa, per cert. Jo quan vaig anar a observar aquesta classe, tot i que coneixia una mica a la professora, jo tampoc sabia si potser utilitzava el català sense cap mena de motiu i no sé què. Jo, per com soc de caràcter, si li hagués hagut de dir això, com és evident, li hagués dit, mira, em sap greu, però el 50% de la classe, això que estàs fent no està justificat a tal. Jo no sé, Ruth, si vosaltres m'haguéssiu acceptat l'article igual de fàcil. Perquè jo ara, en una classe diferent, en una altra cosa diferent, he trobat una cosa molt millorable, d'una manera en què el profe ha negociat amb l'alumne una cosa i la dificultat que estic tenint per col·locar aquell article a mi em xoca.
I el problema és aquest, que per sort n'hi ha moltíssims profes que tenen molta paciència i molts recursos i molt nivell i ho fan molt bé, i sort n'hi ha, però també n'hi ha coses que jo crec que val la pena que no es fan tan bé, que s'hauria de mostrar, i, evidentment anonimitzant i ficant les imatges, tot plegat, eh? Només faltaria, però que també s'aprèn de l'error. I a mi, jo agraeixo a la professora que ella tampoc sabia el que jo... Si ella tenia aquest dubte era perquè tampoc sabia 100% que d'allò, no? I jo crec que això és el que falta. Aquesta és una característica superimportant d'obrir portes i de dir ajuda'm, perquè jo estic donant-ho tot, jo estic fent tot el millor que puc, però és que igual no me'n surto, igual això no és el meu, no? I jo crec que cap aquí ha d'anar la cosa. I els investigadors, això és impagable. O sigui, això no hi ha diner al món que ho pugui compensar. Moltes gràcies, Xavier, per aquestes reflexions i, bueno, i a la resta de ponències per tot el que hem anat contribuint. Jo no sé si, perquè està el xat molt quiet, no sé si també tenim pocs participants, però bueno, si algú vol intervenir en algun moment, ho dic perquè estem a 4 minuts de tancar, ara podria ser el moment. No sé si algú vol intervenir del públic. Montse Freixa, que et conec. No? Si no passa res, bàsicament agrair totes les contribucions, ha estat molt ric i segur que a nivell visual i auditiu ens veuran i ens escoltaran i segurament els agafaran moltes ganes de llegir aquests 3 articles i d'aprofundir en ells i, bueno, i si tenen algun dubte es posaran en contacte amb Xavier, segur, que ho has dit en diverses ocasions. Dir-vos també, com a editora en cap de la Revista Catalana de Pedagogia, em toca també aquest paper, dir-vos que està a punt, però bueno, encara faltarà el mes de maig, sortirà el que seria ja el volum 24 de la revista, que tenim el volum 23 de la revista, que és el pròxim del 22 que estem presentant avui, que porta per títol Les tecnologies digitals de les noves ecologies de l'aprenentatge. Vull dir que igual aquí també, Xavier, t'interessa aquest volum, està a punt de sortir. I, evidentment, doncs, de cara al curs, a l'inici de curs vinent, cap al febrer-març, ja prepararem el seu seminari web. No sé si, Josep, vols tancar l'acte? Vols dir alguna cosa? Simplement agrair la participació de tots vosaltres, dels panelistes. La veritat és que ho he trobat molt interessant. Haver-nos il·luminat des d'aquesta perspectiva de l'ètica, també l'ètica de les organitzacions, l'ètica de l'aula i l'ètica des de la perspectiva global de les migracions, que ho he trobat interessantíssim. Per tant, doncs hem anat des d'un punt de vista micro, amb un punt de vista meso, de centre amb un punt de vista global, no? Per tant, doncs absolutament interessant. Moltes gràcies, Ruth, per la teua organització i per la teua conducció. Moltes gràcies.